Mercedes-Benz ens va convidar a les seves instal·lacions de Zuqueca d'Henares per provar els sistemes de seguretat que incorpora el nou Mercedes-Benz Classe E. En una sèrie de vídeos us mostrarem aquests nous avenços en seguretat aplicats a situacions reals, sempre amb la supervisió dels companys de Mercedes. En aquest cas, en Ferran Boada va simular que es trobava indisposat al volant, sota control del personal de Mercedes, per mostrar com el cotxe pot conduir-se a si mateix per finalment, al cap de 30 segons, aturar-se al voral amb les llums d'emergència. El cotxe realment encara no és autònom, però sí que està traient el màxim profit de tots els seus sistemes de seguretat. Estem funcionant de manera absolutament autònoma. És el primer gran pas cap a la conducció definitivament autònoma, però encara queden per resoldre molts aspectes. La tecnologia segurament ho permetria, però queden encara molts aspectes legals, fins i tot temes morals per decidir perquè això sigui realment efectiu. El cotxe es detindrà sempre que trobi un obstacle de davant o automàticament, a través de les seves càmeres, també va llegint les senyals de trànsit, de manera que si ens trobéssim un nou límit de velocitat o que per GPS detectés que entrem a una població, automàticament adaptaria el seu nou límit. El cotxe ha detectat que nosaltres havíem deixat anar absolutament durant molt temps tot el control del vehicle i això podia ser l'alarma de que estàvem indisposats, que no estàvem en condicions de seguir conduint, de manera que el cotxe lentament ha realitzat una detenció, ha posat els warnings, ha posat els intermitents i ha realitzat una detenció d'emergència perquè podria molt ben ser que el conductor es trobés indisposat.